El restaurant La Farmàcia de Vilanova. Menú saludable. Primer es té que prendre els vegetals i la proteïna i després aquests deliciosos arrossos. Per evitar pics alts de glucosa en sang, que són nocius pel nostre organisme, es té que prendre el vegetal i la proteïna abans de menjar hidrats de carbó, com l'arròs, per exemple, i abans de menjar els aliments dolços amb contingut de sucre, perquè els vegetals i proteïnes ralentitzen l'absorció de la glucosa. Els pics alts de glucosa en sang afavoreix l'augment de pes, l'envelliment, l'Alzheimer i malalties cardiovasculars. Si volem fer anti-aging, es recomana aquesta tècnica alimentària.